Quan vulgui. Bé, en primer lloc, perquè no diguem, vaig a agrair-los a l'equip de govern la retirada dels badents metàl·lics del Camí la Mar després del nostre, pre que li vam fer i la pregunta del passat ple. Està clar que eren, pensem, una barbaritat i més encara per això. Que igual ha hagut fins i tot alguna reclamació o alguna d'això per part d'algú que hagi trencat la suspensió d'algun vehicle, però bé, que els agraïm la mesura. No sé si és que potser no me diguen ara que van a ficar-lo més grans. Bé, un altre prec. Des de Compromís els preguen que revisen la col·locació dels senyals del trànsit del nucli antic. Ho diguem perquè una miqueta més i les posen a l'altura de la teulada de les cases. Anant dins del cotxe, quan t'apropes, tens que gitar-te, millor dit, en el seient del costat per visualitzar el senyal. Preguen que les baixen una miqueta més, doncs al cap i a la fi, en el nucli antic no passen tants camions per els carrers que puguen emportar-se la senyal. És que han posat les varilles hasta allà i cala, va, serà per diners? Tira. Prec i pregunta. Li preguem a la regidora d'Hisenda que siga, a ser possible, l'última vegada que envia el calendari del contribuent només en castellà. Doncs no té en compte els drets dels ciutadans valencianoparlants a rebre la informació de l'Ajuntament en la nostra llengua, ja que paguem religiosament els nostres impostos a l'Ajuntament del nostre poble. La pregunta és, l'any que ve el realitzarà en valencià també? Prec. Tot degut a que les despeses de l'autobús municipal, el que he dit abans, que si és possible que l'autobús municipal que arriba al metro de Rafelbunyol i podem afegir el que ha dit Estrella, de que arribi al centre d'especialitat o del port de Sagunt i a la Minife, per exemple, si pot ser. Si pot ser. No diran que no es posem deures. Un altre prec. La vorera que va des de la plaça Glòria Fuertes cap al polígon, l'avinguda Collidors, davant de la benzinera de la cooperativa, està alçada tot degut al creixement de les arrels dels arbres que hi ha plantats. Preguem la seva reparació el més aviat perquè pensem que és un perill per als vianants, sobretot en hores nocturnes. I després, volíem pregar, però avui he estat parlant amb l'interventor, com ja he dit abans, normalment el Bloc Compromís, la quantitat que cobra l'hipotètic assessor, la destinem cada any a una partida, però pareix que s'està pendent de que se publique en el boletí oficial de l'Estat la modificació, l'aplicació del que afecta la nova llei, és a dir, als ajuntaments de pobles de menys de 20.000 habitants. Què vol dir això? Doncs vol dir que, evidentment, si complixen tot el que té que complir de l'ajust pressupostari i companyia, se podrà mantindre fins a les properes eleccions el número d'assessors. Però si no se complix, per exemple, segurament passaran a tindre com a màxim l'Ajuntament de Puçol 2 assessors. Per tant, m'esperaré aquests 3.500 euros que cobra l'hipotètic assessor del Bloc Compromís, diguen que pareix que està al caure la publicació en el BOE i si a casa en el proper ple direm a veure on van destinats. Ja m'han dit que no s'assusteu, és que cobreu, que no hi ha que tornar res, ja que ha passat ja uns mesos, que diu que se mirarà cap avant, perquè no d'això. Gràcies. De res, senyor Esteve. Senyor Sánchez.